I ho veiem també al sumari, el segon esdeveniment esportiu serà diumenge, diferit. Oferirem el partit que es disputa avui entre el Palma Volley i el Club Vigo Volley, el primer de la segona volta de la Superliga masculina. El Vigo, que va començar la temporada i que procedia de Superliga 2, no té res a veure amb el Vigo actual, amb dos clars protagonistes, l'exreceptor del Tarragona, Adolfo Chasso, i un ex del Palma, l'opost, Juan Díaz Romeral. Tot i això, l'equip gallec ve de perdre Barcelona per 3-0 en aquest inici de 2011. No, el Vigo tiene buenos jugadores, es un equipo con unas características. Recién venimos de ver el vídeo y es un equipo con similares características que Tarragona, pero sumándole que tiene tres buenos atacantes. Es un equipo engorroso que defiende, que tienen mucho volumen de juego, pero bueno, nosotros sabemos que jugando bien deberíamos ganar. El Palma arriba en el seu millor moment. 7 victòries consecutives avalen un equip cridat a lluitar de tu a tu amb els grans, Unicaja, Terol i Sòria. Un partit que es disputarà demà a les 6 al Palma Arena i que podreu seguir en directe diumenge, també a les 6 de l'hora baixa.